Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Prolongació de la carretera Nazaret-Oliva. Polèmica contra els aparcaments municipals de Gandia. La Diputació de València i l'Ajuntament de Gandia signen un conveni de col·laboració per a prolongar la carretera Nazaret-Oliva. L'actuació se centrarà en un tram de la CB605, al seu pas pel carrer dels Degans fins al carrer Molí de Santa Maria. En aquest últim es preveu la construcció d'una glorieta de 55 metres de diàmetre exterior i zona enjardinada i en el qual es donarà un accés al futur càmping ecològic de l'empresa Ojai. Aquesta glorieta serà el punt d'inici del nou traçat de 355 metres de longitud amb una calçada per cada sentit separada per una mitjana enjardinada. L'actuació contempla també el carril bici i una vorera per als vianants. D'aquesta manera s'evitarà el pas de vehicles pesats pels vials urbans per la zona, que és d'ús residencial i rural. Els 122 comerços de Gandia adherits a la iniciativa de descomptes en els aparcaments municipals del Serpis i del Prado han repartit durant l'any passat més de 23.000 tíquets de descompte. En global parlem de més de 56.000 euros que els clients han estalviat a l'hora de pagar hores per l'ús d'aquest servei. Tal com ha explicat el regidor responsable dels aparcaments municipals, Salvador Gregori, quan un comerç dona un descompte d'una hora, la meitat del valor el paga l'Ajuntament. Es tracta d'una de les mesures que s'aplica des de l'estratègia de donar suport al comerç local. Pràcticament el 10% del moviment de rotació dels pàrquings municipals han sigut com a conseqüència de la gratuïtat que han donat els comerços que estiguen adherits a la iniciativa eixa de tindre una APP que puguen regalar una hora, dues hores, tres hores i fins i tot quatre hores per als seus clients. O sigui que el mite este de que en Gandia no n'hi ha pàrquing gratuït i tal i no sé què i estem en desavantatge respecte als centres comercials, no és certa. Pel que fa al grup municipal del Partit Popular de Gandia, denuncia que des de l'any 2020 els aparcaments han augmentat el seu preu un 35%. Els populars assenyalen que esta mesura perjudica directament al comerç local. El portaveu del PP, Guillermo Barber, ha recordat que des de l'any 2010 els gandians paguen més de 700.000 euros pel pàrquing de la República Argentina cada any. Amb tot, tant Barber com la regidora popular Sílvia Riera consideren que el govern del Partit Socialista i Compromís són els millors aliats dels centres comercials d'altres municipis, ja que asseguren que forcen els clients a anar-se'n a altres espais comercials. Llega un momento que a la gente no le hace gracia aparcar en los parkings de pago, porque además Gandía es una sociedad que le cuesta mucho el tema de ir a un parking y pagar. Aquí estamos acostumbrados a aparcar gratuitamente, por eso muchas veces la gente se va a los centros comerciales porque no tiene ese problema. Va a signar un conveni en una empresa en el cual se comprometien a pagarle el reequilibri financer al pàrquing de la República Argentina, per a que la gent mos entenga. N'hi ha una empresa que explota ese pàrquing i si no alcança el nivell d'ingressos que ells tenien previst, és l'Ajuntament qui li paga ese reequilibri. Compromís denuncia que el Pla Convivint està pendent d'un fil en els pressupostos de la Generalitat. Aquest matí, una delegació de Compromís amb diferents representants polítics de la comarca i encapçalada per Natalí Torres, diputada de Compromís a les Corts per la Safor, s'han concentrat a les portes del CEAM de Gandia, el Centre d'Atenció de Persones Majors, per considerar-lo un bon exemple de la gestió del Botànic. Una gestió que, segons ha denunciat la diputada Natalí Torres, es veu ara compromesa. En el cas
de Gandia, segons Compromís, quedarà en l'aire la construcció del centre de diversitat funcional que donaria continuïtat a l'alumnat de l'Enric Valor, així com el centre de dia per a persones majors a Oliva o el de persones amb malaltia mental a Tavernes, previstos tots dos per l'anterior executiu. Així es pronunciava la diputada en el programa Hoy por Hoy de Radio Gandia. No podem dir una altra cosa. És això el que dona a entendre l'opacitat amb què està actuant la conselleria, la consellera Susana Camarero, que o bé, quan respon a les preguntes que li planteja, tira balons fora, o directament no contesta. L'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, afirma estar literalment farta de la situació en la que es troba a l'estació de tren de la localitat en obres que estan parades des de fa mesos per fallida de l'empresa contratista. Així de contundent es mostrava l'edil en l'entrevista que va concedir en exclusiva a Telesafor. El que és inadmissible és tindre l'estació com la tenim. Ja és per dignitat. És per accessibilitat, és per totes les persones, usuaris i usuàries que diàriament estan patint i estan sofrint d'aquest mal tracte, i és un mal tracte. Encara que no és responsabilitat de l'Ajuntament, Lara Romero va explicar que fa uns dies es va reunir a València amb els màxims responsables de la Renfe i va adquirir el compromís de que es van accelerar els tràmits per a una nova adjudicació. De moment, almenys, ja s'ha aconseguit que s'habiliten uns banys provisionals, servei que, per increïble que sembli, no estava encara en funcionament. Vaig estar reunida amb les persones que directament adjudiquen l'obra, que la revisen, que estan al capdavant de veure com van les obres, sobretot en l'estació de Tavernes. I sí que es van comprometre a fer, primer, un contracte d'emergència per a pal·liar un poc la situació de l'enllumenat, de l'accessibilitat i el tema dels serveis públics, perquè esta setmana passada ja van instal·lar els serveis, perquè es deia és que no pot ser que tinguem una estació on estigui totalment aïllada del poble o de la platja i que falten serveis mínims. Una persona malalta ha d'agafar un tren per anar a Gandia o per anar a València, a l'hospital, i en un moment determinat té una necessitat, ahí no podem fallar. El 17 de gener, el pa i els animals són protagonistes, i és que se celebra Sant Antoni. Tot i que alguns pobles de la Safor ho celebren en els dies pròxims al 17 de gener, Piles és fidel a la cita. A les 13 hores ha tingut lloc, a la plaça de l'Església, la tradicional benedicció de pa i animals. Pa amb benets i dels animals. L'hem celebrat avui perquè és el dia que corresponia, perquè és el dia de Sant Antoni. El sacerdot del poble, César García, ha iniciat l'acte saludant als presents i explicant el significat de la benedicció en la festivitat de Sant Antoni Abat. Si aprendes a valorar i agradecer el alimento que te da la tierra. Y la bendición de los animales representa eso, la compañía y el cariño que dan los animales. Una tradició que ha anat canviant amb el pas del temps. Part del veïnat de Piles, que avui estava a la plaça de l'Església, encara recorda com se celebrava antigament. Si ara són habituals els gossos a la benedicció, fa uns anys inclús els cavalls recorrien els carrers del municipi. Picaven la volta, tots els cavalls i el personal darrere, i entonces cantaven a la màxima de Déus l'Antoni del Porquet. En casa ho feien les dones, els panbenets. Si no, com ara vas a comprar-los, no ho feien dos dies antes, feien la massa, després ho feien tot i ho feien en casa tot. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La 22 edició del quilòmetre vertical de Gandia s'ha disputat este cap de setmana amb un autèntic èxit d'inscrits i també d'organització. Més de 500 persones s'inscrivien a les tres proves que es disputaven este cap de setmana en esta 22 edició. Tant el quilòmetre vertical per als competidors, el quilòmetre vertical per als caminants, també com la nova prova que es disputava i es creava per a esta nova edició, com és la mitja marató Mondúber, més de 21 quilòmetres fins a les antenes del Mondúber i continuar fins a l'arribada
amb ETA. L'esdeveniment, organitzat pel Club Alpí, va eixir des del carrer Parpalló a les 8:45 i comptava amb dues modalitats, a més, deixa destinada als caminants. Així doncs, com a novetat aquest any, els participants podien decidir entre córrer el quilòmetre vertical, la meta del qual estava al cim del Mondúber, o eixa mitja marató de nova creació que finalitzava a la Font de la Drava. Respecte a lo purament esportiu, la prova del quilòmetre vertical, la classificació general masculina, la van encapçalar Jorge Aibar, Carlos Pascual i José Davià, mentre que Belén Leal, Karen Faust i Lorena Estruc van aconseguir el primer, segon i tercer lloc a la categoria femenina. Pel que fa als guanyadors de la mitja marató, per una banda, José Luis Martínez, Vicent Miquel i Albert Ginestar van ocupar el podi masculí i, d'altra banda, Anna Pedrón, Eugenia Álvarez i Uxua Barandiaran van fer el mateix amb el femení. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.